És per tu, sempre i quan m'avisis si ve un mariner amb una sola cama i pregunta per mi, d'acord? Sí, senyor. Senyor... Ah, sí, sí. Pots dir-me... Bill. Es va convertir en el nostre únic client. Cada matí sortia a escoltar el mar amb la seva ullera de llarga vista, com si estigués esperant l'arribada d'algun vaixell. Després, quan tornava, em preguntava sempre: ha vingut un mariner amb una sola cama? O qualsevol mariner preguntant per mi? Menjava. I sobretot, bevia. Bevia un vas de rom darrere de l'altre. Ei, quins pirates sobre el cofre de l'home mort. Jo, i una ampolla de rom, Armand i el diable va portar-nos mala sort. Jo, i una ampolla de rom. Què passa, que no sabeu la cançó? No, però si no sentiu cada nit, home, mira, jo canto la primera i vosaltres sempre dieu el mateix. Jo, i una ampolla de rom. A veure com fem. Jo, i una ampolla de rom. Molt bé, quins pirates sobre el cofre de l'home mort. Jo, i una ampolla de rom. Però que va dir més fort. El man i el diable van portar-nos mala sort. Jo, una ampolla de rom. Molt bé, i esteu fets uns artistes. Vaja, Jim, dame rom. Va, que tinc la gola seca. I això, saps? Això no pot passar. Perquè jo haig de tenir sempre rom i... Què ha passat? S'ha desmaiat. Senyor Vic, ja està, ha begut massa rom. Senyor Vic, desperti. Sí. Gràcies, Jim. És un bon noi, sí. Però saps, jo no viuré gaire. No, estic molt malalt. La mort! La tinc... Què és això? Han trucat. Esperi, que vaig a veure qui és. Sí, ves. A veure, hi ha una nota. I posa... per en Bill Calavera. Sou vos? Sí, sóc jo. A veure, porta. Això és... Maledícia. És la taca negra. La taca negra? Sí, company. És un avís de que venen a matar-me. Però aquí posa Bill Calavera. Aviat vindrem a buscar el mapa. Quin mapa? Clar, tu no ho saps. Mira cap aquí, que t'explicaré un secret. Veuràs, jo era membre de la tripulació del terrible capità Flynn, el pirata més valent i més cruel que mai hagi navegat pels oceans. Un pirata? Sí, però no passa res, perquè érem amics. Mira si érem amics.
de l'illa on havia enterrat tots els seus tresors. El mapa d'una illa d'un tresor. Sí. T'agradaria veure'l, oi? Sí. Doncs no el veuràs pas. El tinc al meu cofre. Aquest és el mapa que busquen aquests que m'han enviat la taca negra. Els meus companys. Amb el capità Flint. Però, saps què? No els deixaré. No, senyor. Mira, agafaré el meu cofre i m'ho enduré tot. I no deixaré que em trobi. No, senyor. A veure... Senyor Bill! Senyor Bill! Poc després es van sentir unes passes i unes veus que s'anaven acostant una por. Però més, els seus ulls els ulls de la foca. Sento unes veus. Deuen ser els pirates. Esteu segurs que és aquí? És clar! Vinga, de pressa! Que acabaré de passar aquí! Segur que té el mapa del Flint, oi? Doncs clar que sí! Va donar abans de morir. Serem els reis del mar. Capità, vos sabeu qui era el terrible capità Flint? Oh, i tant que sí! Ho sap tothom! Ha estat el pirata més cruel que mai hagi navegat pels mars. I va robar molts tresors? I tant! Va acumular un tresor immens i va anar enterrant-lo tot en una illa perduda que ningú no sap on és. I si algú, per exemple jo, tingués el mapa... Què estàs dient? Jim, tens el mapa de l'illa del tresor del capità Flint? Mireu, tinc això. Va examinar el mapa amb molta atenció. Era el mapa d'una illa, amb la seva latitud i longitud, amb els noms de les muntanyes i de les cales, com un vaixell podia deixar anar l'àncora. Anirem a fer una expedició per trobar el tresor, Jim. Que bé! I jo també podré venir? Oh, i tant! Mira, tu seràs el Romet i jo seré l'almirall. Mira, aniré al port de Bristol, compraré un vaixell i contractaré la millor tripulació que es pugui contractar a Anglaterra. Anirem en cerca del tresor, Jim. I ara, marxo cap allà de seguida. Jo tinc una filla una mica més petita que tu. Però s'ha quedat a Bristol amb la seva mare. Això és el que tu penses. Qui l'ha dit això? Heu estat vosaltres? No. Estem... Jo! Tu què hi fas aquí? Doncs, que he vingut d'una polissona. M'he colat i ningú m'ha vist. Però què vols? Què vull? Vull ser una pirata i lluitar amb la meva espasa. Em dic Flama, Jim. Hola. Ai, no li facis cas a aquesta nena. Que té moltes fantasies. Vine cap aquí. Va, que tu i jo hem de parlar. Apa, vinga. Atenció, mariners de l'Espanyola. Algú ha robat 4 caixes de formatge i 2 barrils de rom. Això no es pot tornar a repetir, perquè si no em veuré obligat a reduir les fraccions a la meitat. Hem d'esperar per matar-los a tots, Sí? Tranquil. Tot el temps que calgui. Hem de deixar que ens portin dins el tresor i aleshores acabarem amb ells. Però per què no ho matem ara, No, paciència.
Mira, saps què et dic? Per tranquil·litzar-nos, què et sembla si ens mengem alguna poma d'aquestes? Vaig sentir unes passes que s'acostaven al barril. El cor em va fer un salt i em vaig espantar molt. Però en aquell precís moment, una veu va dir... Terra! Terra a la vista! Estava salvat, perquè tothom en sentir això va anar a veure la illa. Vosaltres us deixarem aquí en aquest dia, perquè no feu mal